Hola, sóc la Raquel Santanera Vila i aquest és un vídeo pel Tocats de Lletra d'aquest any que, degut a les condicions apocalíptiques que ens trobem, doncs l'estic gravant ara, però espero que més enllà de la pantalla ens puguem veure cara a cara i en directe amb tots i totes, perquè crec que això és del que va viure, no? Del que va el fet d'evitar aquest dichós planeta, si no, quin avorriment. Dit això, recitaré dos poemes, bé, bueno, depèn del temps, però en principi la idea és recitar dos poemes de cada llibre. Començaré per la teologia poètica d'un sol ús i diré el poema Mecànica. Quan tu cantes i és de nit, tots els grills festegen, i congressos de reumàtics i violents vigilants mesuren el blat amb escaires. Soc el capitost, l'amo de les teves cordes de guitarra i gitana per tots els dies que ho necessitis. Aquí al costat és el teu llit i no tenen per què saber-ho, les teules de la nau et tapen. Quan tu cantes i és de nit, totes les tempestes passen per les teves carns estripades i maldestres. Sóc la teva mana, el teu doctor de capçalera, mecànica de vedets extasiada de trons. Encenc la maquinària. Quan tu cantes i és de nit, dins la central nuclear hi ha Terra Santa. I ara un altre. És la plantilla número 1 que diu: tenen la famolenca por arquejada entre dues cues i el desig a cada dent hi fa pont. I quan es drecen a les vigues velles del sostre terrós, calat d'estrelles i font de llet blanca, demanen que la lluna sigui menys dura en qui destrueix la carena divisòria entre espècies. La fantasia del bípede agenollat de quatre potes neix en treure's la roba davant d'un animal. Després dels udols i els gemecs ve el mite. Quan torna el sol, se'n cremen les proves, però a la nit hi tornaran. I ara dos poemes de Robots i Màquines, el nou tractat d'alquímia. Com veieu, tinc un desfici pels títols breus i concisos. I com el seu nom indica, doncs és un poemari que parla de la ferralla. Llegiré aquest. No porta títol. Se separen les funcions i es reparteixen els controls. A una li ha tocat aplicar les instruccions especials, reconeixement de terreny i la potència segura d'alguns materials aïllants que es poden utilitzar. I l'altre, sempre l'altre, la mira. Des de lluny, la mira, interpretant aquell codi binari com si fos una pregària, una cançó antiga. La mira, prop l'avern, la mira, apartada de tot, la mira. Perquè pot percebre més. L'han deixat al marge del projecte. No volen sorpreses. I un altre de robotets. Ara saben que érem els bessons endevins dels passos d'un i de l'altre. La part intangible d'extensió i accessoris, que si disparàvem, ho fèiem al mateix moment, sabent que la carn magra abatuda no era de xacal. D'haver pogut, els hauríem fet entendre que aquell decretar unitat de vigilància malmesa en realitat era disfunció pel dol, que no s'havia pensat que ens esqueia. Ara saben que érem els bessons endevins dels passos d'un i de l'altre, la part intangible d'extensió i accessoris que no s'havia pensat que existia. Ens veiem aviat.